període de construcció d'aquest gran projecte. Sí, l'any 2023 us graduareu els primers metges i metgesses formats en aquest territori allunyat físicament de la metròpoli, però de gran extensió, més de 5.000 quilòmetres quadrats i una cobertura poblacional de 600.000 habitants i, per sobre de tot, amb una gran il·lusió per la tasca encomanada. Voldria adreçar-me a vosaltres, en primer lloc, atès que sereu els primers ambaixadors, els que acabeu, que allà on aneu deixareu la petjada a la facultat on us haureu format i que fareu despertar l'interès perquè nous estudiants vulguin seguir les vostres passes. Us esteu preparant a fons amb la nostra ajuda perquè entreu en l'etapa professional amb totes les garanties d'èxit. En aquests anys heu pogut constatar la importància que té la incorporació de nous metges i metgesses residents als centres assistencials de la Catalunya central. La qualitat de la formació en medicina no és exclusiva de les grans universitats, dels centres hospitalaris de molta grandària o dels centres intermedis o d'atenció primària a prop de les grans ciutats o de les concentracions urbanes. La qualitat és directament proporcional a l'aposta inequívoca que fan conjuntament les institucions universitàries i sanitàries per la formació i per la recerca de primer nivell i a l'entusiasme dels que s'hi estan formant. Tant de bo escollissiu seguir la vostra formació postgraduada en aquest territori. Us animo perquè ho tingueu en compte. Les institucions les fem les persones que ens hi sentim partícips de baix a dalt i de dalt a baix. També voldrem brindar pels alumnes de la resta de cursos amb l'esperança que seguiu amb nosaltres fins a la fi dels vostres estudis. Som conscients que el cost econòmic de la matrícula és un fet limitant per una part de l'alumnat. Estem fent un gran esforç perquè des de la Generalitat de Catalunya ens ajudin a disminuir aquest cost el més aviat possible. Creiem que ho aconseguirem i que la gran majoria podreu quedar-nos a la nostra facultat. Les millores progressives que estem implementant en la política de beques també han de contribuir. Una menció especial pels delegats i delegades de curs. La vostra participació en la gestió de la docència, formant equip cada cop més entrenats amb els membres del PDI, és un element clau al bon funcionament. Perquè fa el professorat, us volem agrair la gran tasca que esteu fent en la culminació de la primera etapa del projecte. Ja són més de 150 membres, professors, i volem agrair-vos el vostre compromís per dur a terme els objectius que ens vam proposar a l'inici, ara fa 6 anys, i per les innovacions que hem anat fent sobre la marxa amb l'única finalitat de fer-ho cada cop millor. Aquesta ha estat l'única intenció, fer que aquesta facultat de Medicina estigui al capdavant de la formació de nous metges i metgesses i al mateix temps que sigui una de les institucions que impulsi la recerca de la UBIC-UCC en el nou marc d'un recent estrenat Institut de Recerca. Us ho agraïm a tots. Un reconeixement especial als membres del PDI i del PAS que formeu part de les estructures directives. Les persones que, sense descans, esteu vetllant perquè amb la vostra dedicació continuada, la vostra capacitat decisòria i un gran esforç, dedicareu gran part de la vostra vida professional a la Facultat de Medicina en detriment molts cops de la vostra vida personal. Avui dia es parla molt sovint que els joves metges i metgesses del futur han après el concepte de la conciliació entre la vida personal i laboral, veient que molts dels seus antecessors, és a dir, molts dels que tenim càrrecs directius aquí, ja sembla que hem fet tard en aquest objectiu. És una visió real i pragmàtica, però els bons docents, per sèniors que siguem, sempre estem disposats a aprendre i algun dia confio, això sí, una mica tard, que ho durem a terme, almenys ja bastant aviat. Un brindis especial voldríem fer pels membres del PAS, que feu una tasca que sovint és menys aparent i que sense la vostra participació res seria possible. Semblava que els avenços tecnològics anirien substituint a molts de vosaltres i de nosaltres, però crec que hem anat incorporant tecnologia a tots els nivells sense fer desaparèixer a les persones que, això sí, heu millorat els vostres coneixements en l'ús de les noves eines, mantenint els valors humans insubstituïbles. Tots plegats hem aconseguit avançar en uns temps difícils, com són els de la pandèmia, que ens ha ensenyat a gestionar la incertesa cada dia.
Per acabar, voldríem brindar per la institució que ens acull a tots. La nostra universitat no som una peça aïllada en la Catalunya central. Pertanyem a una institució inserida en una societat en creixement continu i on hi ha persones que des de ja fa molts anys estem treballant perquè avui estiguem on som. Sens dubte, la nostra facultat ha estat una incorporació de gran valor sobre uns fonaments que ja estaven construïts. Cal mirar el futur sense oblidar el passat, cal mantenir tot el que està ben consolidat i reformar tot allò que creiem conjuntament que pot ser millorat. El principi que guia la nostra pràctica professional és la medicina centrada en el pacient, en el ciutadà, i el que guia la nostra facultat és l'ensenyament de la medicina centrada en l'estudiant, sense diferències de cap tipus. Que tingueu un bon estiu i ara brindarem per tots vosaltres i prego que us poseu aquí a la vora meva.